Hola, soc José Ferrer, metge de capçalera de Montigalà. El síndrome de burnout és un antic conegut de tothom que treballa a la sanitat, sobretot a l'atenció primària, i no cal que li presenti. Causa una sèrie de símptomes bastant dolents, però sobretot és un problema per a la qualitat de l'atenció que donem a les persones. Vam dissenyar aquest estudi innovador a l'ambulatori per a tractar amb sessions individuals de mindfulness en un entorn virtual, una sessió setmanal durant 8 setmanes per als treballadors. Utilitzem aquestes ulleres de realitat virtual que són autònomes, connecten directament a la Wi-Fi i donen l'accés a aquest entorn virtual que vam crear. Per valorar l'eficiència del projecte, utilitzem dues escales, el Mass Large Burnout Inventory, que té 3 categories, esgotament, despersonalització i realització personal, i l'Utrecht Work Engagement Scale, que mide la entrega al treball, que també té 3 categories, vigor, dedicació i absorció. Amb els resultats parcials del primer grup pilot són bastant positius. Vam millorar el burnout en les 3 categories i vam millorar també a la entrega del treball també en les 3 categories i en el total. I amb aquest petit vídeo que fem servir, aquí ensenyo una mica com és els entorns virtuals que vaig crear. El primer és més senzill per evitar que es maregin els usuaris la primera vegada que utilitzen. Tenen 2 opcions de botons para clicar, per la platja o per la cascada. I ahí estaran seguint un àudio de meditació guiada, mindfulness, durant 10-15 minuts. Poden estar aquí davant de la cascada, no tenen que caminar com faig aquí al vídeo, directament clicant el botó està allí. El segon entorn, que és una mica més avançat, tenen que moure una mica i seguir aquesta papillona pel passadís i baixar a la sereta de baix, on hi ha un llac de foc. I aquí a baix estaran mirant a les muntanyes amb neu, a l'aurora boreal del cel i seguint també una meditació guiada mindfulness. Moltes gràcies.